Bueno, moltes gràcies per venir, benvingudes, benvinguts al tercer acte de la d'altres llibres, de la fira del pensament crític. Una fira que es va pensar ja fa uns mesos i que la veritat la majoria de dies gràcies a la TGT perquè des del primer moment es va oferir una per presentar el llibre, per buscar autor i per fer un acte. I no gràcies sols per aquesta setmana del llibre, sinó perquè a tot el que es mou, la TGT sempre està ahí per ajudar, que no és fàcil trobar això. L'altra és enhorabona per la victòria en la vaga indefinida, l'orgull de sindicat, que demostra que les coses es poden fer d'una altra manera. I va molt al títol aquest, de anarquista i orgulloso de ser-lo, per això. És a dir, que l'anarcosindicalisme serveix d'alguna cosa, el sindicalisme serveix d'alguna cosa i cansats estem ja d'aquells sindicats del poder i del sistema que el que fan és agafar subvencions de tot arreu i ara s'ha vist també ara les eleccions ho van enxupat una altra vegada a la UGT i a les comissions més ajudes que tenim la boca allada. És a dir, que la pitjor crisi que ha tingut l'estat espanyol ni la CGT, ni la UGT ni comissions en una vaga general és la cosa que ha tingut tot. Així que enhorabona com a sindicalisme. L'altra cosa que està molt bé i que m'agrada dir-ho és perquè quan va partir la idea de fer una fira alternativa de llibres de petites editorials va néixer tot en la fira del llibre anarquista de València, és a dir que també té relació amb això, és a dir, feia falta doncs, un toc anarquista perquè les idees anarquistes doncs, estan fora del sistema i per alguna cosa serà. No hi ha res més anticapitalista que les idees anarquistes, és a dir, fins i tot les alternatives al capitalisme que s'han fet al segle XX doncs tenen aquell toc d'un poder d'uns contra els altres i si alguna cosa té l'anarquisme és això. Doncs jo el que em diria, anarquistes són els de zero i anarquistes i perquè hi ha anarquisme i perquè no, és a dir, perquè no seria una de les ideologies que s'haurien d'haver provat i no hi ha res més llibertari ni això, però més anticapitalista que l'anarquisme. I, bueno, més per l'editar l'anarquista, doncs, bueno, fa por al sistema i l'any que ve farà, ara aquest any ha fet 110 anys de la mort de, bueno, l'assassinat de Ferrer i Guàrdia. En allò que ells diuen la setmana tràgica, que els autors diuen la setmana de la ira, de la ira d'un poble contra un sistema que enviava els pobres a la guerra i els rics a això. La setmana de la ira tràgica i la setmana de Ferrer i Guàrdia doncs, l'hem de preparar 111 anys. I demostra això, que les idees anarquistes fan por a un sistema que oprimeix el poble, bàsicament, no? Que oprimeix a la gent i a la casa treballada. Moltes gràcies doncs, també per convidar-nos com a Fundació Salvador Seguí. Som un centre de documentació que ens vam constituir el 1986 i en aquest moment doncs, teníem dues idees bàsiques, una era la preservació en general de la documentació llibertària i la seva difusió, notablement, no senzillament acumular molt de material en una hemeroteca o biblioteca o com fos, sinó fer difusió de tot això. I també l'altra, aprendre de l'experiència de la CNT en el sentit dels seus arxius i bona part dels seus materials històrics, que arreu de decisions, arreu de repressions, etc., sempre al final acabaven desapareixent i resultava bastant complicat. I bé, aquesta doble vessant una miqueta doncs, ens vam constituir com a centre d'augmentació independent de qualsevol altra organització, tot i que clarament la nostra tendència era anarcosindicalista i en el moment hi havia gent de CNT i de CGT, finalment hem quedat pràcticament gent que són de CGT i gairebé tots els que estem a la Fundació, però no som un ens de la CGT. Absolutament amics, absolutament col·legues i companys, però amb independència cadascú un és l'anarcosindicalisme i l'altre és un centre d'augmentació llibertària.
I dintre d'aquestes tasques doncs, està això, difondre una miqueta idees generals de anarcosindicalisme, moviment llibertari, moviment obrer revolucionari i bueno, el fet que portem avui i esperem que la fira que feu demà doncs, tingui un èxit brutal en venda de llibres, que és una cosa gairebé impossible en aquests temps, o ara, utòpics com ho som, doncs, també pensem que sí. Doncs gràcies per convidar-nos amb aquesta presentació. El llibre, aquest llibre de l'Amadeu realment neix perquè l'Amadeu va morir el 2016. Els companys de Milà doncs, van decidir una miqueta fer-li un homenatge al cap d'un any, el 2017, i van trobar que la millor manera era arreplegar una miqueta articles que ell hagués publicat durant tota la seva història, ajuntar-los amb un únic llibre. Nosaltres, com a Fundació Salvador Seguí, amb el vincle que tenim amb la gent de l'editorial anarquista de Milà, doncs també els hi vam demanar i vam quedar a fer la traducció dels textos de l'Amadeu, no el mateix llibre, no el mateix llibre que va publicar a Itàlia, sinó una part dels articles que coincideixen i nosaltres que vam pensar que coincidia més a Espanya. Una miqueta abans també ho havíem fet a l'Ateneo no, de Creació Llibertària de Vigo, més tard ho ha fet a Lisboa, el BOES, que és Biblioteca Observatorio de Estragos Sociales de la Organización Social, i també hi ha una edició, és a dir, aquest llibre que no són els mateixos articles, però el 80% coincideixen, i s'ha decidit o funcionar, hi ha 6 edicions, perquè finalment també ha sortit una edició. En aquest sentit estem en un llibre prou internacional. Una miqueta la raó d'això, la podríem trobar que justament Amadeu n'era un personatge internacional. Potser aquí no el vam arribar a conèixer massa, però la seva intervenció dintre del món editorial italià és força, però també és una persona vinculada a les relacions llibertàries suïsses, franceses, molt, i també eslòfones i del país hotelers immediatament, però també. Ara ho farem un ràpid repàs de la seva vida i veureu com doncs, les seves pinzellades tenen aquest internacionalisme i també tenen la seva vida una cosa que vincula molt als seus articles, als seus textos, que és la manca de doctrinarisme. Té clar, i el títol així ho diu, anarquistes i orgullosos de ser-ho, però parteix d'una premissa clara que no hi ha un sol anarquisme. Per tant, tots i cadascú de nosaltres ho som d'anarquistes, si així ho considerem, i d'això ens hem d'enorgullir, però mai haurem de treure i dir aquest és l'anarquisme i la resta no és, més aviat al contrari. Aleshores, Amadeu té una mica aquesta barreja de conèixer moltes realitats personals, geogràfiques, històriques i socials, i també tenia una mentalitat força oberta de no quedar-me en el món de la doctrina, sinó barrejar-lo tot i que sigui. No? Ell va néixer a Milà l'any 41, la seva mare era modista, el seu pare era mosaicista, làpides, capçalenters i tal, però a casa seva no hi havia cap mena d'activitat política ni social. No és una herència que li vingui. Però ell explica que als 10 anys i diu, tampoc no sé per què ho vaig fer, però altres constants que em venien trobant de coses que en aquell moment la vaig fer perquè va succeir, no perquè ho veig amb una cosa clara. Doncs un dia va dibuixar uns cartells del Movimiento Mundial Apátrida i es va dir que pel seu barri a posar. I aleshores, doncs, a partir d'aquí, doncs, en el barri també li el coneixien així, pel nen que no vol tenir pàtria, no? I el dia, però és que no ho sé, és que m'ha sortit, no ho sé. Doncs, bueno, una miqueta aquest espontaneisme el caracteritza, però sempre aquest espontaneisme té referència amb alguna raó lògica que després anirà trobant. Va fer la primària, va anar a un col·legi els seus pares, tot i la seva faceta, que us he dit, de modista i musicista, per tant, clar, segur era absolutament de nivell mitjà de baix. El vam apuntar a un col·legi de burgesia, no l'alta, però sí de la burgesia milanesa, i és on va estudiar. I ara ja va adquirir vincles amb altra gent que ho diríem els boixistes o la boix divina o coses d'aquestes, podria ser un equivalent d'aquest, però sempre es van mantenir amb una equivalència, som socialistes, no som ni comunistes, ni som res, ens considerem com d'esquerres i socialistes, però tampoc l'activitat
a l'institut va quedar massa marcada, o bueno, en els primers contactes. El 56 també ens explica ell a la, dintre del llibre hi ha un text que és el Elogio de la Sidra, perquè parlarem una miqueta més tard, i l'Anna ja explica també doncs, com l'any 56 la revolta d'Hongria hi marca bastant perquè participen els moviments que a Itàlia hi ha de recolzament, aquells que s'estan fent insurrecció contra el poder soviètic d'aquest moment, i efectivament doncs, participa totes les marxes i tal. Quan s'acaba allà veu que la gent que estava movent tots els temes d'Hongria realment tampoc no era la gent que volia una emancipació, una transformació social, etc. Més aviat eren dintre d'Itàlia, que recolzava, més aviat eren la gent de la banda feixista, perquè el que estava fent era recolzar qualsevol cosa que anés contra els russos, no? O contra la Unió Soviètica d'aquell moment. És una de les contradiccions que també planteja, no tan sols com a vivència, sinó això va servir també per mena de dir atendir a les lluites, de participar, de ser actiu, no deixar passar, però sempre ha de tenir també una visió una mica racional i crítica de què està passant al darrere de cada una d'aquestes coses, perquè no sempre tot és tan blanc o tan negre. No? Cap als 17 va començar a fer viatges als estius amb amics en plan absolutament de turisme, però això també li va servir doncs, per adquirir durant dos o tres mesos a treballar a Anglaterra o a Alemanya o així, a agafar aquestes experiències, diguéssim, de conèixer altre món absolutament diferent del milanès. El 60 també entra a través del Partit República Italià en contacte amb un grup de gent que en aquell moment s'anomena Comunió i Liberació, i resulta que Comunió i Liberació després va acabar sent un grup absolutament detestable per part de mi, però en aquell moment no servia perquè eren els que estaven plantejant tocant els nassos, diguéssim, a l'Església Catòlica Romana Apostòlica. No? I bueno, doncs el seu interès no estava en aquest grup, però estava en tocar els nassos i era l'únic punt en el que el podia. I quan li demanen una miqueta, com us deia abans, que algunes coses són d'atzar i tal, quan li pregunten a ell que per què entraven allà, diu, pues probablemente era la única actividad que se me ocurrió por entonces. Sencillament, me'n va sortir això. No té... Però bueno, trobem que després sí que això tindrà un sentit més tard, perquè sí participarà clarament en temes anti-església, bàsicament anti-catolicisme tal, però anti-institució i sobretot anti-esglésies en general. La seva vinculació, la seva entrada en l'anarquisme consisteix bé, o procedeix bàsicament de la relació amb un periòdic que allà que es diu Comunità Nova, que es considera un publicant de la Federació Anarquista Italiana, i en aquells temps aquest jornal el penjaven pels barris, i hi havia uns taulells d'anuncis que normalment servien pels partits, fossin d'esquerra o de dreta, la municipalitat la posava allà per aquest tipus de cosa, i Comunità Nova també la penjaven en el seu barri, allà enmig del carrer, i doncs es dedicava a llegir-la i ho feia, llegia els articles i li agradaven. I aquests articles doncs, els trobava d'una gent una mica rara, aquestes coses de l'anarquisme que encara ell no acabava de lligar, però que sobretot li servia perquè deia, són molt crítics en gairebé tot i això ja m'agrada, perquè m'estimula a pensar si el que m'estan dient, la crítica que estan fent, doncs, té un sentit o no, i sobretot m'estimula a mi a ser crític i a ser plantejar-me dubtes absolutament de tot el que pugui tenir pel món. El 61 entra a formar, ja crea un grup, el grup Juvenil Libertario, i aquest grup el mantindrà pràcticament fins al 77, fins a la mort de Franco, i la seva feina ve originada per un cert mite de l'Espanya Libertària del 36, d'una banda, però també, sobretot, per les relacions que ell havia anat fent amb gent del moviment llibertari, sobretot de la part francesa, no únicament, però de la part francesa i de la suïssa francòfona, i aquesta gent participava en grups de solidaritat amb els grups clandestins que hi havia a Espanya. Ell, en aquells temps, el 71, van fer una col·lecta i van aconseguir comprar allà a Milà un article hostil i allà van poder fer tot un seguit d'un paquet de pamfletos que van entrar clandestinament.
de Joventuts Llibertàries, l'embrió de Joventuts Llibertàries que estava existint a Espanya. No hi havia manera que aquests grups poguessin tenir això, i per exemple una de les activitats que havia dit ell va ser aquesta, amb aquest grup juvenil llibertari, doncs poder imprimir aquests panfletos i portar-los en moto. Van portar entre dues persones en moto, els van portar cap aquí. L'any 62 ell també connecta amb l'Octavio Alvarola i Defensa Interior, i doncs tenen també més relacions, més entrades a Espanya, més passis per la frontera de persones que aquí tenien unes necessitats i els les podien portar fora del país per tal que no tinguessin la repressió franquista, i col·laborar amb la Federació Ibèrica de Joventudes Libertàries, sobretot amb aquest tipus d'accions puntuals. Ells podien venir aquí i fer una acció puntual que la gent espanyola mateixa no podia fer. Per tant, tot això ens representa de moment una persona d'acció, encara que en llibre el que reflexa són textos i el que reflexa és una persona de pensament, d'idees, diguéssim, però també és una constant. No contempla que algú es pugui dedicar exclusivament a ser un activista o exclusivament a ser un intel·lectual. Entenc que totes dues coses s'han de barrejar i així doncs va sortir. Una altra de les seves activitats, potser la que diguéssim va tenir més ressò internacional, va ser en un moment donat en què aquí dintre va haver un atac a un local de Falange, i d'aquest atac la policia va detenir diverses persones, tres o quatre companys llibertaris, un d'ells, tres, condemnats a 15 o 20 anys de presó, i un d'ells al principi condemnat a pena de mort. Arrel d'això, aquest grup de solidaritat va decidir fer accions i el que se'ls va ocórrer era segrestar el cònsol d'Espanya a Milà. Finalment no van segrestar el cònsol, van segrestar el vicecònsol perquè van tenir la confusió. Bueno, hi ha tot un embolic aquí, ser fins i tot divertit, i que explica també el llibre que ha explicat, però fos com fos, els van segrestar, se'ls van portar a Suïssa i finalment doncs, el van alliberar i el van entregar després d'uns dies d'estar allà, i a través del pacte amb un periodista, no pas amb la policia, sinó amb un periodista explicant això de la liberació i tal, van aconseguir que també hi hagués una intervenció des d'Itàlia per tal de demanar que rebaixessin les penes, i a més doncs, a través del consulat doncs, el ressò a nivell europeu va ser important. Finalment van aconseguir efectivament que aquesta pena de mort fos commutada. Al cap d'uns anys tots ells van quedar en llibertat, al cap de 7 o 8 anys, però de moment la seva acció, aquesta segrest del vicecònsul, va quedar. El 63, això que us he comentat, del seu recolzament a Defensa Interior, va quedar una mica bloquejat o paralitzat per part d'ell, perquè Defensa Interior va començar a fer unes campanyes de boicot al turisme que, al punt de vista del grup de solidaritat a Itàlia, no era pertinent o no tindria un fruit correcte, en casos que tenien pràctica divergència, i senzillament doncs, va deixar de col·laborar amb el DI sense més mal rotllo ni cosa d'aquesta. I ja ha creat la seva primera revista, que es diu Materialisme o Llibertat. Era un diari, un periòdic setmanal, juvenil, és a dir, tenia molt clar que estava adreçat a la gent jove i també tenia clar el seu plantejament llibertari. Però clar, també és una certa declaració d'intencions, perquè el materialisme no és una llibertat, és una cosa absolutament de marxistes, i la llibertat, sota el punt de vista estricte del marxisme, la llibertat la demanen els anarquistes, no la demanen. Per tant, barreja materialisme i llibertat, volia dir una mica de dialoguem i parlem, no? I a més parlem com a joves, per tant no fem aquí una cosa superelevada. Tot i així, que aquesta és la voluntat, que ells mateixos, al cap de tres números, tanquen aquesta edició de materialisme i llibertat, perquè dicen, el nivel del periódico nos parece demasiado elevado, y si no es para nosotros mismos, por más motivo, pues será para aquellos a quienes pretendemos llegar, los explotados, los trabajadores, los campesinos. Es mateix un dos semanas que están tan críticas y tancan el periódico y el deixen de publicar. Es dedica aleshores a participar, és el moment al 66, es dedica a participar en el que en aquell moment pugués bastant a Europa, que són els probos holandesos, gent que es dedica a fer coses que una miqueta podríem vincular també amb accions espontànies que tenen una persona mediàtica. Ells, per exemple, fan coses com sortir a la plaça i posar-se a un paper de la plaça, diguéssim, i el grup ja demana
pallasso i creen un embolic, llavors quan tothom està allà en el lío, què és el que està passant aquí, etc., és quan comencen a fer el discurs polític, no? I quan en el moment que algú comença a venir a la carreta, salen corrent de l'orquestra, no? Vull dir, feien tipus d'accions d'aquesta mena o corrent ràpidament a algun centre de treball, repartir unes cabetes i fugir i tot, no? Més endavant, tornarà a fer un acte de solidaritat amb els empresariats espanyols llibertaris, no sé, potser segurament, vaja, us sona Luis Andrés Cedo, que és una figura que ha tingut el seu paper important dintre de la CNT, doncs algú, Cedo i un grup de persones aquí dins, doncs van ser cresta amb el senyor Lucía, que era l'embajador espanyol ante el Vaticano, com el rei del Vaticano aquí en Espanya, i d'aquest segrest doncs, van tenir la força complicacions, al final les van agafar, els van detenir i també van quedar condenats a penes molt severes. Ells el que van fer va ser organitzar un acte d'una manifestació de solidaritat amb aquests presos espanyols i portaven un crucifix i van anar passant, van passejar, van passar per davant de l'ambaixada espanyola, del consulat, i després de passar pel consulat se'n van anar al Dom, a la catedral de Milà, i van entrar amb la cruz allà i la van deixar davant de l'altar del Duomo, posant en llibertat presos anarquistes espanyoles, també una miqueta per confrontar, perquè això venia per haver segrestat amb una persona de l'Església, doncs nosaltres fem una manifestació de l'Església i deixem aquí la creu. Era la mena d'activitats que ells anaven fent. Tot un seguit de coses així, més endavant crearà una altra publicació, bueno, entrarà dintre de voluntat, l'obra amb pintures i textos en allà. El 62, tot i que havien fet això amb el DI, continuen a fer un acte d'agafar diners, de recaptar diners per poder-los portar, per ajudar també al moviment llibertari que podia estar actiu a dintre d'Espanya, i que així continua la seva línia. Ja en el 71, neix i el participa, és un dels creadors bàsics d'A, Revista Anàrquica, és una publicació que encara continua existint avui, allà neix a Milà, i bàsicament aquesta publicació doncs, també el que pretén és parlar de l'acció anarquista, fer propaganda del pensament llibertari en aquell moment, però treballar també en la vinculació de que això siguin coses que el moviment obrer o perdó, les persones dels treballadors, les treballadores puguin també entendre i llegir, no mantenir el pensament de l'èlit, aleshores com podem fer difusió de les idees del pensament llibertari, actualitzar-les i a més a més que siguin legibles per tothom. No? El 74 participa en la creació d'una altra publicació, que és Intervencions, és una publicació en quatre llengües, és el tipus de publicació alemany, anglès, italià i castellà, i funciona durant 5 anys. Ell també doncs, és del 74 al 79, és una de les persones de pal de paller d'aquesta publicació. Continuarà i el 80 entra directament a l'editorial de Voluntat, el 86 crea una altra editorial que és Eleutera, que existeix també i fa publicacions amb diverses subseccions de l'editorial, i en període ja més cap al 2007 o 2009 també farà una altra secció dintre de tot aquest treball tant que es diu Libertària, que ja són edicions clarament pensades de recuperació d'antics textos, antics signes, de principis de finals del 1800, principis del 1900 de textos libertaris. I ja una miqueta per anar acabant amb la seva vida, el 76 crea el Centre d'Estudis Libertaris Josep Pinelli, el fan també com una mena de, com si, el que aquí diríem, per crear un Ateneu, però el vinculen al personatge de Pinelli, és l'homenatge, Pinelli és un dels ferroviari, en un moment, uns anys abans, hi ha hagut un seguit d'accions dels grups feixistes posant bombes a la central de ferroviària de Milà i amb un
Hacienda, el Ministeri de Finances, també de Milà, però aquests atacs feixistes se'ls havien implicat als anarquistes, se'ls havien responsabilitzat. Després això es va descobrir després, que era una maniobra, etc. Però en tot cas, dintre del moment en què la policia comença a detenir gent, un dels anarquistes detinguts a Zampinelli, quan està a la comissaria de policia, segons el Parlament Oficial, cau per la finestra i mor. Després també s'ha pogut mai arribar a donar clarament, però sí ja tenia la seguretat que evidentment no va caure ni es va llançar, sinó que el van llançar. I potser el coneixeu, sobre el coneixeu l'obra de Daniel Fou, el president de l'anarquista, doncs és absolutament posar la seva història en novel·la, en teatre, però és la història de Giulio Pupinelli, que és doncs aquest activista, ferroviari, anarquista declarat i superconegut, que va ser assassinat d'aquesta manera. Aleshores, el homenatge amb ell doncs, existeix, que avui funciona el Centre d'Estudis Llibertaris Josep Pupinelli. Bé, continuaré segurament en castellà, perquè tinc les notes en castellà i miraré, però bé. Amadeo entendió sobre la actividad cultural en un sentido amplio, buscando la necesaria congruencia y coherencia entre medios y fines, afirmando que no son los fines los que justifican los medios, sino los medios los que justifican los fines. Cómo trabajamos va a justificar mucho más a dónde queremos llegar que al contrario. También entiende que la anarquía no es un medio ni es un fin, la anarquía es un método de vida, de trabajo, de ser. La anarquía puede entenderse como un principio que pretende crear una nueva sociedad que no sea jerárquica, de la misma forma que el Estado es el principio a través del cual algunos quieren crear una sociedad jerárquica más o menos moderna. La anarquía es algo que es ética y es, lo entiende él así, como una constelación, toda una nube de valores que se puede resumir utilizando términos como libertad, igualdad, solidaridad, diversidad. No es, por lo tanto, una sola estrella, no es un solo planeta, es toda una constelación de ellos, y eso es lo que él entiende como anarquía. Amadeo nos dice que la anarquía pura, la anarquía 100%, sería imposible de beber. Este es un texto de él, es un texto de los que están en el libro, El elogio de la sidra. Un poquito más adelante también profundizar en esto, pero con ello lo que pretende confrontar directamente es que si alguien pretende definirse como anarquista puro, lo va a tener complicado, o sea, no va a ser posible que nadie sea coherente consigo mismo y llegue a un estado de anarquía pura. Siempre va a haber algo que rebaje. Entonces, partamos ya de esa premisa y seamos coherentes con nosotros mismos de qué nivel de anarquía es el que podemos digerir, absorber, fabricar, preparar, distribuir, compartir. Eso sí, siempre con voluntad de transformación social, siempre partiendo de un reformismo, pero radical, siempre partiendo de algo positivo que tiene claro que nace y vive gracias a que existen microanarquismos, pequeños grupos, pequeñas donde sí se producen niveles de anarquía, que actúan de verdad, que actúan de hecho, que no son solamente anarquismos teóricos y que además tampoco viven o existen solamente porque hay una explosión, una emergencia insurreccional en este momento. Existen y viven estos microanarquismos porque entre ellos se relacionan y entre ellos tratan de encontrar la construcción de algo. Evidentemente el insurreccionalismo es necesario, evidentemente es positivo en momentos, evidentemente no es para nada detestable, todo lo contrario, pero no sirve solo un fogonazo. Ese fogonazo ha de estar existiendo y conviviendo con acciones prolongadas en el tiempo y preparadas. Y con... Considerar que no puede ser casual, que siendo que la gracia, la anarquía, como fuerza, como número, como cantidad, como recursos financieros, económicos, etc., sea realmente minoritaria, casi invisible en muchas ocasiones, en muchos lugares, no puede ser casual que siendo así, sin embargo, las transformaciones profundas que han existido a lo largo del mundo, de la historia universal, la mayor parte de ellas tienen origen o fundamento o están claramente influenciadas
por ese pensamiento de anarquía. Por lo tanto, esa desproporción entre hechos reales, transformaciones reales conseguidas, o al menos momentáneamente, o como hechos históricos que perduran en el tiempo, es desproporcionada si lo comparamos con los movimientos, que se refiere en este caso claramente a todo el proceso comunista, que sí que tiene muchos más recursos, más medios, más personal, más capital, más de todo, y que sin embargo han conseguido transformaciones sociales de fondo mucho, muy inferiores. También nos dice que si alguien se plantea que todo está visto en el campo libertario, en el campo de la idea libertaria, pues también se está equivocando. Todo lo que se ha escrito, todo lo que se ha hecho es absolutamente necesario y positivo, todo hay que tenerlo en cuenta, todo debe ser considerado, pero acaba siendo arqueología, durante algún tiempo la arqueología está presente y saberla y tenerla presente, pero tenemos que renovarla continuamente. Si no tenemos claras que hay unas fuentes y las respetamos y las conocemos, pero que tenemos que actualizarlas, eso no nos va a servir para nada, van a ser piedras muertas, muy bonitas para ver, muy bonitas para un discurso, pero que no nos van a llevar prácticamente a nada más. Entonces nos plantea que trabajemos para una anarquía que no sea tanto un modelo de sociedad cerrado, que no diga realmente a la sociedad a la que aspiramos a ser así, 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 la representamos y es este modelo, sino que lo que sea sea un modelo utópico. Nos gustaría que fuera de esta manera, más o menos así, en círculo y tal. No podemos hacer que la idea, que el pensamiento anarquista, sea un círculo perfecto. Podremos trazar el poner la imagen de podemos hacer un círculo perfecto, pero si luego cogemos una lupa o un telescopio o lo que sea y nos acercamos más a esa línea recta, veremos que es absolutamente imperfecta. Entonces no nos esforcemos en hacerlo absolutamente perfecto, porque nunca lo va a ser. Siempre profundizaremos más, encontraremos más de que ese círculo se va a desatar. Bueno, siendo conscientes de eso, trabajemos con esa idea. Todo el pensamiento anarquista es un conjunto de hipótesis que interpretan la sociedad, que interpretan la historia y añade todos los matices. Entonces, sigamos haciendo también que lo que queremos construir en la realidad cotidiana de nuestras vidas sea transformar esa sociedad también con todos esos matices, con todas esas tamices de cada persona, de cómo lo interpretan de una manera. Por lo tanto, no queremos un grupo unidireccional, sino queremos un grupo multiverso, se dirían más o menos en tiempos más modernos de los que él estaba, pero que contenga toda una serie de ideas ahí dentro. Tenemos... tampoco seamos absolutamente críticos. Muchas veces también tenemos el pensamiento de que estamos fracasados. Todas las veces que los libertarios, las libertarias, hemos intentado construir algo y lo hemos logrado más o menos, al final siempre pues nos lo han derrumbado o nosotros mismos lo hemos derrumbado. Y en general veía que domina un sentimiento de pesimismo entre los círculos libertarios de que no llegamos a conseguir tampoco nunca nada. No pensemos tampoco, no tengamos ese complejo de culpa. Recuperando un poquito lo de antes, con los pocos que somos, con los pocos medios que tenemos, lo que logramos conseguir es la leche, con perdón. Entonces, estemos contentos de ello, sintamos orgullo de poder proclamar esa idea a título individual o a título del colectivo al que pertenecemos. Y hagámoslo de una manera absolutamente desacomplejada. Hemos perdido 100.000 batallas, no importa, es que vamos a por la 100.001, más moral que nosotros, no va a tener nadie. Para adelante, con ánimo. En el campo puramente teórico, una de las cosas que él recupera, no introduce, porque él cree que la está introduciendo como nueva y más adelante, con su propia experiencia, encuentra de que ya también en algún capítulo de Trotsky, lo de Bakunin también hablaba. Pero bueno, el momento que lo plantea lo entiende como nuevo. Normalmente siempre, sobre todo del campo marxista, se decía pues que había como dos clases, ¿no? La clase dominante y la clase dominada. Y él dice, sí, pues, efectivamente, eso es así, existe una y otra,
pero añadamos la tercera clase que es básica para esto, que son los aspirantes al dominio. Quien está dominando, o cae en mucha desgracia, o siempre seguirá siendo dominante y se mantendrá ahí como clase a perpetuum. Los que están dominados, si no hacen actos de sublevación, pues también quedarán sometidos para siempre. Pero hay algunas, hay todo un cuerpo dentro de esa clase dominada que aspira a ser dominante. Tenemos que tenerla en cuenta porque estos son los que siempre nos van abandonando, nos van dejando, nos dejan colgado en la huelga, nos dejan colgado en el ascenso de lo que sea, porque aspiran a. Y él en ese momento lo traslada, lo pone a su experiencia más cercana, que sería toda la experiencia italiana y la fuerza del Partido Comunista en Italia, etc. Lo traslada a la tecnoburocracia. O sea, personas que entran en una estructura de partido o de sindicato, de lo que sea, con la clase dominada, pero rápidamente se van entrando en niveles de tener cargos, de tener responsabilidades, de ir subiendo, y entonces ya pasan a aspirar a ser clase dominante, con lo cual traicionan absolutamente a la clase dominada, aunque su discurso, su verbalización, su traje sin corbata o lo que sea, siga siendo de la clase dominada. Él cree que es absolutamente imposible establecer un análisis correcto de toda la evolución de la sociedad si solo consideráramos los dos antagonismos y no consideráramos este segmento medio que está aquí, ¿no? A estos les llama los nuevos patrones, porque hoy empiezan aquí, pero mañana acabarán siendo ellos los que hagan el trabajo de patrón, los nuevos patrones o los nuevos amos. Creen que trabajan para la emancipación colectiva, porque además muchos de ellos se lo siguen creyendo, que están allí desde su cargo de burócrata del sindicato, de burócrata del partido político, de lo que sea, pero lo que están haciendo realmente es reproducir el dominio que nosotros tenían. En este apartado de todos los textos es la gramínea subversiva, la mala hierba, de alguna forma, que podríamos decir, subversiva, que a él le parece absolutamente también básica y que liga un poquito con ese orgullo de ser anarquista, ¿no? Él cree que para los anarquistas hay dos formas, dos utilidades rápidas para entrar en la temática autogestionaria del anarquismo. Una es reflexionar sobre los contenidos y las formas más avanzadas que se puedan plantear en términos igualitarios y libertarios que configuran el conflicto social. La otra es reflexionar sobre los problemas de la anarquía como idea y sobre los problemas de la reconstrucción social. Por lo tanto, o sea, siempre avanzaremos y tal pensando en la parte teórica, pero pensando también en los problemas reales que nos encontramos y trabajando las dos cosas. Él veía que dentro del movimiento socialista en general, teniendo el primer socialismo que incluye todo lo que después se acaba convirtiendo en comunismo, socialismo totalitario, antitotalitario, utópico, científico, lo que sea, pero en ese socialismo global, los debates, las peleas más fuertes, las decisiones más fuertes, no se producen sobre los fines a los cuales se pretende llegar. Más o menos en los fines podemos estar de acuerdo. Es en el método, en cómo vamos a construir esa nueva sociedad. En ese método es donde realmente nos discutimos, nos peleamos, y autoritarios, antiautoritarios, científicos, utópicos y tal, nos dividimos, nos escindimos, nos fraccionamos. Para él hay que introducir una palabra, la palabra autogestión, para poder cerrar esto. Entonces, con autogestión definiremos el método, y eso será algo en lo cual ya deberíamos dejar de pelearnos en ese sentido. Y con autogestión él entiende la totalidad, no solamente la autogestión de una fábrica, de una empresa, de un colectivo, la autogestión de la persona también, la autogestión de nuestras realidades, de nuestras relaciones familiares, personales, ¿no? Él considera que si conseguimos hacer entender que la autogestión no simplemente se trata de gestionar nuestra propia economía o nuestro propio medio de relaciones, sino que es el método a través del cual pensamos que todos nos podemos estructurar, podremos realmente dejar de pelearnos entre nosotros e ir construyendo sociedad y construyendo futuro, y evidentemente esta sociedad más progresista y más avanzada. Y lo de gramínea subversiva, básicamente lo dice porque cree que la autogestión también es eso, también es esa mala hierba.
si conseguimos que el concepto de autogestión entre en muchos colectivos, en muchos grupos, en muchos lugares, rápidamente o de forma más o menos fácil podrá crear raíces. Puede sobrevivir en muchos mecanismos, en muchos medios que le son antinaturales, que le son perversos, que le son perjudiciales, pero como esa mala hierba, que no hay forma de sacarla ni nada, en este caso su consideración evidentemente no es que la hierba sea mala, sino que tiene la capacidad de infiltrarse por todas las rendijas, por todas las escuchas, nacer en cualquier sitio. Porque si tenemos ese concepto de autogestión, seremos capaces de sobrevivir y de encontrar las formas de no depender de los demás, de poder crear nuevos mundos por nosotros mismos. Por lo tanto, en cualquier lugar podremos seguir permitiendo y la idea también seguirá germinando en un lugar u otro. Más adelante implica pues, la creación de las cooperativas como una de las posibilidades de repartir esa autogestión. En los años 70, las cooperativas que hoy en día podríamos tener mayor crítica porque pueden llevar otras financiaciones institucionales o tal, pero estamos hablando básicamente de esos años, del 70 hasta el 2000 más o menos. Y también cree que eso puede facilitar que las asociaciones culturales, si la gente también tiene la premisa de autogestión personal, individual y de relaciones interpersonales, también la asociación cultural será más difícil de destruir desde fuera y creará mayor cohesión porque todo el mundo tendrá la libertad de aportar lo que en ese momento considere que es lo que le pertenece y que tiene. Otro de los textos que tenemos es dejemos el pesimismo para tiempos mejores. Es una frase, bueno, él lo vio en un, lo que escribe tal cual en el texto, lo leí hace algunos meses en un póster anarquista suizo y lo encontré no solo gracioso, sino extraordinariamente idóneo para ser nuestro eslogan para el futuro próximo. Normalmente nos hundimos en ese pesimismo y a partir de ahí no hacemos nada, no tengamos el lujazo de ser pesimista ahora que estamos mal. Ahora que estamos mal, seamos optimistas. Cuando vengan los tiempos buenos, entonces podremos ser pesimistas. ¿Te acuerdas lo mal que íbamos entonces? No sé qué. Pero no ahora, porque si no, nos hundimos más todavía, ¿no? Entonces, lo que aparentemente pudiera ser una contradicción, él pensó pues, que para el grupo que en aquellos tiempos estaba fundando, podía ser justamente un leitmotiv, ¿no? Por lo tanto, estamos mal. Nuestro grupo hemos perdido 15, éramos 20, solo quedamos 5, total, no vamos a ningún lado. No, seamos optimistas ahora, porque si solo hemos quedado 5, podremos subir a 7, así que vamos para adelante y mantengamos esto. Otra de sus cuestiones era la dialéctica siempre entre los viejos anarquistas y los nuevos, un poco como antes hablábamos, esa arqueología del pensamiento o la renovación, ¿vale? Pero tampoco toda la renovación vale, pero quizá lo que sirva, quizá lo que sea positivo es encontrarnos viejos y jóvenes y los jóvenes que aporten toda la rebeldía de las ideas y la rebeldía de las acciones a los viejitos que todavía estamos ahí tomando el café y explicando los equipos ahí, al revés también las historias que podamos explicar de alguna forma para los jóvenes han de servir. Por lo tanto, esa integración también es algo que si no se produce, tampoco los grupos podrán mantener una renovación. No se puede nacer de la nada, hay que nacer de algo, y tampoco se puede vivir solo del pasado, porque acabas pudriéndote. Entonces, él plantea que haya un anarquismo dialéctico permanente entre todo lo que se va sucediendo. Veamos, y entonces él, como estuvo, coincidió la vivencia, no en mayo 68 en París, la vivió en Milán, pero sí tenía personas que él conocía profundamente que sí estaban en ese año 68, pues le decía, bueno, pues todo lo que veo de allí me lo traigo aquí, lo discuto con la gente de aquí, no entendemos casi nada, pero algún día nos servirá, pero lo hemos discutido mucho. Y algunas de las ideas nuevas que allí en París se les están ocurriendo nos podrán servir un tiempo más adelante, reconoce que sirvieron, ¿no? La revolución no tiene que ser ni un mito ni una coartada. La gran transformación la tenemos que hacer ahora mismo, en cualquier momento. Entonces tampoco nos quedemos quietos parados, permanentemente hemos de estar en movimiento. Otro de
los textos es el imaginario subversivo. Él se pregunta qué significa imposible, y concretamente qué significa imposible respecto de una esperanza o de un proyecto de transformación social. ¿Significa que es irrealizable, que es imposible en absoluto o que es imposible en un contexto determinado? ¿Es imposible porque se contradice con las leyes científicas, biológicas, físicas, químicas? ¿Porque se contradicen lo que está científicamente probado y determinado? ¿O por el contrario es irrealizable en las condiciones del presente, cuyas formas se pueden presentar más o menos arbitrariamente como leyes eternas y universales? Está claro, solo vivimos aquí y ahora, pero también es verdad que somos animales culturales, que viviendo aquí y ahora, asimismo, también vivimos, a modo simbólico, en otra parte del ayer y del mañana. También nuestras cabezas están siempre con lo que nos han explicado y con lo que creemos que pueda pasar. Utilizando una metáfora espacial, podríamos decir que el tiempo humano en cada momento es tridimensional. O sea, al mismo tiempo estamos en el presente, estamos en el pasado y también estamos en el futuro. Muchas veces los anarquistas han dado contenidos muy concretos y deliberados a una imagen que atraviesa, o bien como un sueño o bien como un proyecto, muchas veces simplemente aparece allí como algo